Arriba el disc que et deixarà més fred que el Leo DiCaprio al final de Titanic. Arriba Sota Zero Mix. Guants, després te'ls trauràs per poder escriure pels whatsapps. Buf, per abrigar el coll, però amb la calor del metro acabes moll. Fred, que m'abrigo molt perquè després m'ho hagi de treure tot. Sembla que al final prefereixo anar tal qual. Fa fred però vaig amb boles. Si no saps distingir les estalactites de les estalagmites del teu menjador, és que vius a Sota Zero Mix. Quin fred que fa, a casa no hi puc estar. Si apujo el termostat, Endesa em crujirà. Collons, quina factura! El meu pis és una nevera, aquí fot un fred que pela. El meu husky està gelat, sembla un frigopié guardat de l'any passat. L'altre dia el Yeti em deia, el teu pis és la Sibèria. Necessito xerpes per anar al sofà, sembla que jo visqui a la Sirena. Visqui a la Sirena. Sota Zero Mix, el disc que més t'escalfa, sobretot si el fots a la foguera. Divendres, Diu que farà fred, divendres, bufarà un bon airet. divendres, Diu que nevarà, divendres, d'aquí fins al Montsià. divendres, S'ha d'acabar el món, divendres, ve l'Armagedon, divendres, però al final fa sol. divendres, Algú l'ha cagat molt. Farners, Estic fins als collons Farners, de les previsions Farners, que vas predir a Llaus. Farners. I estem a 35 graus. Evidentment, aquesta cançó és mentida. Tenim la millor meteoròloga del món, que si és tan bona és perquè escolta Sota Zero Mix. Ara que hi ha gel i tot ple de neu, posa't cadenes o talla't les venes. Amb les instruccions, fàcil de collons, tu surts a fora i et mires la roda. I que quadrin amb els radis Que no caiguin. i que tanquin i funcionin. Sota Zero Mix. No sentiràs l'Alfred d'Operació Triunfo, però sentiràs el fred que fot aquests dies.